O sigui que tenim una parella que es casarà. Es casaran el 9 de juliol. I seran els primers que ho faran al Camp Nou, a l'estadi del Barça. Són la Sigrid Sanz i l'Ivan Anglada. Bona tarda. I també tenim el Pere Mas i la Núria Coll. Ens casarem el dia 10. Us casarem. Ens casarem el dia 10. El dia 9 de juliol. Sí, sí. Molt bé. No, el dia 9 és el dia del casament o no? El dia 9 de juliol, sí. 9 de juliol. Per què us caseu al Camp Nou? Bona pregunta. Com ho vau decidir, això? Volíem fer un... Bueno, més que enllà, és una celebració especial i, clar, vam estar valorant diverses idees i, finalment, se'ns va ocórrer el tema del Camp Nou. Vam anar a preguntar, a entrevistar-nos amb ells i, bueno, després ja va ser inevitable. Ja no vam poder... I tots sou del Barça, suposo. Sí, tant. Tu, Ivan, havies jugat, em sembla, amb l'equip d'hoqueja. De hoqueja, sí. Des que vaig néixer, bueno, vaig començar a jugar als 4 anys i ara estic jugant amb l'equip de veterans de hoquei gel. O sigui que, per tant, el fet de quedar-vos a Can Barça per vosaltres té un valor. Però, per exemple, imagina que a la família hi ha algú que és del Madrid. Què passa? Jo passo per l'aula, tu, passo per l'aula. Bueno, en el nostre cas, passa. Passa, ah, bé, passa. A la família de l'Ivan tots són molt culers, però la meva, el meu pare i la meva germana són de Madrid. Home, oh, i el teu pare t'acompanyarà... No. Hem descartat el tema, Ho farem diferent. No quedaria bé. Però vindrà, no? Sí, i tant. Sí, l'hem convidat. L'hem convidat, el deixem sentar a la nostra taula. Sí. I d'entre els convidats no hi ha cap perico? Bueno, la veritat que havia convidat un amic meu de la universitat, que és perico, però misteriosament no vindrà. No li va bé. S'han de quedar fora i em va trucar, em va manar perdó, però no pot vindre. I el pare o algun d'aquests no es presentarà allò amb un pin gegantí del Madrid, alguna mena d'artilugi, per intentar compensar? Hi ha algun rumor sobre això? Algo pensem, que algú amb camisetes de l'Espanyol o del Madrid vindrà. Sí, que vindrà algun amic merengue, vindrà segur. Algú passarà, sí. Vosaltres havíeu mirat llocs convencionals i hi ha molta diferència de preu de casar-se al Camp Nou, de fer una boda clàssica, com coneixem? Diferència hi ha, però no és aquella diferència que es pot imaginar, que lloguem el camp i ens costa, aviam, costa diners, hi ha diferència, però no... No és una cosa... És assumible, és assumible. S'ha de ser soci del Barça, no, eh? Per casar-se, s'hi pot casar tothom, no? Sí, qui vulgui, qui vulgui. Sí, l'únic que els socis tenen un petit descompte. Doncs ara farem amb ells el que serà el dia de la seva boda. Anirem fent pas a pas com es fa tot aquest cerimonial. Per començar, com s'arriba al Camp Nou? Perquè, esclar, primer arribaràs tu... Bueno, encara... Com va? No ho hem parlat, però suposo que arribarem junts. Ho farem tot diferent. Arribareu junts? Sí, sí, sí. Val, arribareu junts i on aneu? A veure, on us porta el cotxe? No, nosaltres arribarem abans que els convidats, ens posen un camerí, ens canviarem allí, ens arreglarem i tal, i llavors després pujarem... Quan estiguin tots els convidats a la Sala Roma... Quan estiguin tots els convidats a la Sala Roma, que ells comencen a venir sobre les 6:30, a les 7 entrarem nosaltres dos. Ah, molt bé. No ho fem convencional. I aquell lloc tampoc és convencional, no ho fem com... Perquè no us caseu al mig del camp, eh? No. Fem a la Sala Roma, que és la cerimònia civil. Ah, però a mi m'han dit que es fa un aperitiu a peu de gespa. Sí, sí, a peu de gespa, i tant. Sí que passeu per la gespa. Sí, i estirem al mig de la gespa fent la foto i... Els he demanat a veure si podem jugar un partit de futbol al matí, però encara no m'han dit res, no m'ha contestat. Tu ara ho dius en conya, això, però potser algú fa aparèixer una pilota i vol fer 4 tocs. I més coses. Ah, sí? Que veurem. Ai, Déu meu. Clar, la gespa, a final de temporada, quan la canvien, serà un bon moment, suposo, el 9 de juliol, perquè encara hauran de posar la nova. Sí, és que aquest any, com l'havien canviat el mes d'octubre, no la volien canviar. Però finalment, per alegria nostra, perquè ens van dir que si no la canviaven tindríem un espai limitat per poder trepitjar-la, que no ens deixarien tot el camp. Però els tècnics van demanar que si es podia canviar la gespa i a finals de juliol, després del nostre enllaç, la canviaran. Amb la qual cosa... Podeu jugar a futbol. Podem jugar a futbol, podem saltar per la gespa, podem fer de tot. Hi ha algun moment en què sona aquesta música? No sé si en comptes de la marxa nupcial utilitzareu l'himne. Sí, sí, està previst que la posin, uns quants cops. Està previst, no? I de la Champions també. Ah, clar. Aquesta, quan sortim cap a l'aperitiu pel túnel de vestidors... Ah, sortiu pel túnel de vestidors? Sí. Hòstia, i el Manel Vic diu els vostres noms, amb el número 1, el Nubi. A veure, ens hem de posar en contacte amb ell, també. Ho has de pensar. Tenim que fer unes contragestions, encara. I en el videomarcador sobre el vídeo vostre, també, o no? Sí, sortirà un vídeo nostre. Ah, sí? Bueno, en el videomarcador havíem parlat de posar el 2-6, també, no? Bueno, però això després, però... O sigui, que per tant entrareu i... Però primer aneu a la Sala Roma, no? Primer a la Sala Roma. Doncs anem a la Sala Roma, Núria. Em sembla que tenim imatges, no?, de la Sala Roma. Sí, sí, sí. És una de les diferents sales que s'escullen i que el club, en funció dels convidats que són al casament, escull a quina sala poden anar. Pel nombre de convidats del seu enllaç, s'ha escollit la Roma, porta el nom
de Roma per la Lliga de Campions que el Barça va guanyar fa dos anys, i és on els VIPs, en els dies de partit més exclusius, s'hi troben, en aquesta sala. Mm-hmm. És la més moderna de totes, mm-hmm. de les més noves, i aquí es produirà la cerimònia. Sí, en si, eh? Ho posaran en circular, unes cadires amb una catifa de pètals, mm-hmm. i bueno, és on estirem poca estona, perquè aquí aproximadament els convidats hi seran una hora, i nosaltres mitja que durarà la cerimònia, i després ja baixarem on realment volen estar. Perquè no, aquí no feu la cerimònia de veritat, eh? Diguéssim, ja us haureu casat abans. Sí, el dia abans. Aquí representa que no hi haurà ni capellà, per entendre'ns, ni cap regidor de cap ajuntament oficiant. No, però un actor, sí. Sí, per això, però vull dir que no. O sigui, fareu la representació del casament, però no serà l'oficial. Ja l'haurem fet. I l'actor què llegirà? Perquè moltes vegades en casaments d'aquests llegeixen, per exemple, fragments del Petit Príncep. Aquí... L'altre dia vam estar amb ell i, bueno, ens va cantar uns quants... Alguna cosa relacionada amb el Barça, m'imagino. No, és un cosí de l'Ivan, sí, el que farà d'actor, i bueno, té molta idea, ho farà molt bé, ens ho passarem molt bé, riurem molt, sobretot. Sí, mm-hmm. sí. Quants convidats som? Aproximadament serem uns 270 o... O sigui que si la boda és de 270, és possible que, per nosaltres i per anar donant idees, els diguin, us heu de casar a la Sala Roma, que és aquesta. Sí, és que... Pel nombre, sí, més o menys. Sí, pel nombre de convidats, sí. I que després s'hagi de fer el sopar i tal a la platea, perquè, clar, és on abarca més quantitat de convidats. Clar, perquè també hi ha altres sales, no?, sí, que també tant. Es poden escollir, com la Sala París, com la Sala... Fundació. I tribuna. I la tribuna, no? Mira, aquí hi ha algunes de les imatges d'altres cerimònies o d'altres sopars i festes que s'han fet, i que, per tant, doncs, ja es veu una mica la idea de com s'organitza tot. Quan sortiu després de la cerimònia, us poden tirar arròs? No ho voldrem. No, bueno, no ens agradaria, la veritat. Ah, vale, no us agradaria a vosaltres, però es pot, si es volgués. No ho han preguntat, però sí. No ho dic, en tot cas, igual, algun pet o alguna cosa. Igual queda un arròs allà en el camp i acaba sortint un arrossat. Deixem-ho temporada, que bé. Tindrem un problema. Hi ha moltes sorpreses, però que no sabem encara. Els vostres amics, quina mena d'amics són? Parlem clar. Poden ser aquests de l'esprai. Sabeu aquell esprai? Tu pensa que jo he jugat a hockey gel i bueno. Home, hockey gel és un esport dur, eh? Sí, és una mica agressiu. Per tant, us temeu el pitjor. Amb els Mossos d'Esquadra, vull dir que... Tenim alguna foto ja presentada. I una de les coses que segur que més valoraran els convidats a aquesta cerimònia serà, durant l'aperitiu, el fet de poder tocar i fer-se fotografies amb la Copa de la Champions, sí, i amb la Copa de la Lliga, perquè estaran allà. Estaran allà juntament amb les 6 que van guanyar. O sigui, aquesta imatge, sí, que vam veure els jugadors del Barça amb les dues copes al final de temporada, la viureu vosaltres particularment. Sí, sí. Esperem que sí. Ho hem parlat i en teoria sí. Perquè es pot brindar amb les dues copes? No. No, eh? Sí, allò d'omplir-les de cava i brindar... No, home, jo havia passat a posar-me en el cap com el Messi, però sí, bueno... Sí, però no sé si serà el cas. Clar, segurament hi haurà algú que estarà per allà vigilant. Li suggeriria a la Sigrid que el seu pare no l'agafi. No. Perquè tenia en compte que els hi passes al Madrid, sí, per agafar una copa... Me la podria agafar encara... perquè fa molt temps que a Madrid no n'han vist cap, però bueno... Ah, o també això. Bueno, millor que no. Clar, que a veure, això de les copes, però ja són un extra, eh? Ens han dit que van 1.500 euros només, 1.500, les copes. 1.500, sí. 1.500 eren les 6 anteriors, però vam negociar que les que guanyéssim aquest any, més les dues que va guanyar l'Ivan... Sí, de hockey gel. Les dues lligues que va guanyar, doncs... Les d'ells han de buscar al museu, sí, entre les caixes, però bueno. Estan per a un magatzem i les han de buscar. Perquè com és un esport minoritari, clar. Parlant de preus, ens han dit que Sony i l'himne també són 700 euros més, clar. Tot és caixa. Clar. S'ha de pagar. Clar, tot és caixa, però és una experiència única. Única. Jo crec que els amics convidats deuen estar encantats de tornar al Camp Nou. Però és que, a més, mireu la imatge del que es diu la platea, que és on soparan en aquest casament, que és una imatge extraordinària. Mireu. Sí. Clar. O sigui, això doncs és un luxe i això doncs té un preu, poder-se casar aquí, poder fer un sopar aquí, amb tot el camp al teu voltant. No té preu. Això estarà molt bé, eh? Tot, jo que som molt preocupat per les qüestions gastronòmiques i que m'agrada la cosa l'entaular bé, mm-hmm. aquests et fan anar a un restaurant concret o tu crides a un restaurador i hi ha uns diferents preus? Com va això? No. Tens l'opció d'escollir lliurement el càtering que vulguis. L'únic que vam decidir, que ells treballen en quatre cases, i... Vam preferir que vingués algú que ja ha treballat al camp, que sap com funciona tot. I hem escollit, bueno, aprofito per dir-ho, a Cal Blai, un catering de Sense Dormir de Noia, que bueno, són magnífics. Mm-hmm. Magnífics és poc. O sigui, estem molt contents amb ells. Quedarà tot extraordinàriament. Ells estan... També que surten només de pensar que han de fer el catering de la primera boda del Camp Nou i bueno, sortirà tot. Molt bé. Pere, tu has bussejat a la pàgina web i has vist moltes possibilitats, eh? Sí, per exemple, hem trobat que hi ha l'opció també, en lloc de fer l'àpat, que hi ha l'opció de fer un còctel, de fer la cerimònia i fer un còctel, sí, que no és la que heu escollit vosaltres, però és una de les possibilitats que et dona el Barça. Mm-hmm. I també, alguna de les opcions que hem trobat també és aquesta fotografia que veurem a continuació,
que jo no sé de l'entreta dels nostres amics de Can Barça, però aquesta està a la plana web del Barça. Sí. I vindrien a ser uns nuvis amb la gespa, que és una de les imatges però no que podeu... devia ser, no, doncs, per promocionar. Aquí veiem una pilota, justament, tornant al tema que dèiem abans de la pilota. No sé pas si teniu contemplat això de la pilota o no. Sí, home, ja ho ha dit que ho intentarà. Però sí, no, per nosaltres vestits de... Home, vestits de només... No, no crec que està semblant ninguna pilota. Costarà una mica. Una cosa que m'ha fet molt gràcia més és això de les cheerleaders. O sigui, a l'hora de fer el ball, pots llogar les cheerleaders del bàsquet. I veus, per exemple, aquestes noies, doncs venen, passa que llavors el nuvi i es distreu. No, ja, ni ho vaig veure, això, ja. No, ho vaig mirar també. Ni ho vaig veure o no li vaig deixar mirar amb ell? No. Parlem clar. Vaig veure aquesta opció. No, però per animar el ball en els companys de l'equip de hockey. Home, estaré molt content, la veritat. Home, i també aquest és això, el servei de les cheerleaders, que és un servei propi del club. També hi ha el famós bus. El bus dels jugadors oficials, que teòricament pots fer com una mena de desplaçament. No sé si per anar de casa a la núvia al camp i del camp a on s'hagi d'anar, això ho feu servir vosaltres o no? No, nosaltres hem agafat el... Bueno, sortir pel videomarcador el missatge, el vídeo, les copes i l'himne del Barça, que és el que consideràvem més adient. Un recicle, no? Sí. I la Vall-Lloca la feu allà, suposo. Estem a la Vall-Llotja d'Honor. A la sala presidencial. Sí, a la Vall-Llotja d'Honor és on fem la festa posterior. Tot serà una festa, però bueno, l'última. Molt bé. Teniu hora límit de... Tenim i hi ha hagut una mica de discussions. Hi ha hagut un parell de reunions. Sempre arribat a una cosa. Vam estar a punt d'anul·lar-ho tot, però al final ens hem entès. A veure si trucaran els veïns del Camp Nou. No, sí, es pensava que eren U2 o alguna cosa. Pensava que eren U2 i... bueno, el Bono al final no ha pogut vindre. La vostra serà la primera boda que es fa al Camp Nou i la segona ja sabem qui és. No sé si hi ha alguna, perquè canvien justament la gespa després nostra. Podrien ser aquests que ara veurem. Aviam. A veure. Seria molt adequat, No? Seria perfecte. Seran els segons. Home, seria una bona idea. Que vinguin, tu, cap problema. Que el Barça comença ara a fer casaments, però no és l'únic club que fa casaments. També ho he investigat, això. Per exemple, un camp de gran record pels culers, que és el camp de Wembley, on es va guanyar l'última Champions, ja de fa temps que celebra bodes d'aquest estil. O també l'Old Trafford, l'Emirates de l'Arsenal, també. I, alerta, el camp del teu pare... També, no. El Madrid, sí. Quin malgús, quin malgús. També celebren boda, Bernabéu, mira. Ui. Guaita, que no ho vegi. Ui, ara no està veient la tele, teu pare. Sí, segur. Va fer mal als ulls, això. O sigui que és una cosa que s'estrena a Can Barça, però que d'altres llocs ja es feia. Vaja, que és l'adaptació d'un negoci, suposo que és per això del dèficit aquest, que hem d'anar traient calés d'allà on sigui possible. Bueno, però és molt maco, han acertat en poder fer això, perquè... Vam estar l'altre dia a la inauguració de la platea, quan la vam muntar, quan ja van acabar els partits a Can Barça, i és magnífic. Això es fa només la temporada dels mesos d'estiu. És com una llengua que surt enmig de les grades i està al descobert. Estàs tu darrere de les banquetes, de les dues banquetes. Van començar l'any passat a fer-ne una de 300 metres quadrats per a events d'empreses, i aquest any l'han fet més gran, l'han fet de 420 metres, que hi ha capacitat per 300 persones. Jo crec que us podran llogar, després, quan acabeu com a relacions públiques de la possibilitat de casar-se a Can Barça, perquè ho feu molt bé. Nosaltres encantats. Que jo crec que té un avantatge casar-se al Camp Nou, que és si t'has de casar de penal. Sí, mira. No? No sé si cap... No l'heu hagut de sentir per part de convidat, aquesta prometa? No, no ho hem sentit. Ho hem sentit, ens ho van dir a algun lloc, això de penal. Però no és el cas. No passaria res, però no és el cas. Una de les prometes també recurrents serà que potser, com comentàvem fora plató, la gent voldrà fotografiar-se més amb els trofeus que potser amb els nuvis. Hi haurà cua, segur. Estirem nosaltres sols allà un cantó que ens fa ni cas. Amb el pernil, a més que ens facin fotos. Home, és que ha de ser molt emocionant ser convidat del vostre casament, si ets molt culer. Molt. Deuen estar xalant tots. Xalant, tu. Escolteu, sigui endavant. Que vagi molt bé el casament. Moltes gràcies. Que sigueu molt feliços. Això sobretot. Home, això s'ha de dir. No s'ha de dir. Això és una... Que ho sigui, tu. I tant. Ho pensem. Ja se'ls hi veu. I, en fi, que el fet de ser els primers, doncs, bueno, entreu a la història del Barça, també, d'alguna manera. O sigui, que felicitats. Moltes gràcies. Gràcies a tots dos.